Fa només uns mesos que l'autora cardadauenca Núria Busquet ens parlava de la seva primera novel·la, Partícules, que va ser guanyadora del Premi de Narrativa al Lector de l'Odissea, obra publicada l'any 2018, i el Premi para Colom l'any 2017. Partícules ens situava en conflictes quotidians de diverses famílies en el moment de l'explosió nuclear de Txernòbil. Ara l'autora ens presenta Zona Zero, una nova història quotidiana, la de la Jane, durant l'11 de setembre i l'atemptat de les Torres Bessones a Nova York. Són dos llibres que van molt units l'un amb l'altre, perquè són llibres que posen en contraposició la història personal i la història universal. Això és un tema que a mi m'inquieta molt, no? perquè generalment creiem que la història universal és una cosa aliena a nosaltres mateixos, sobretot quan la mirem, la mirem amb el temps, no? però en realitat va unida al que fem i va totalment lligada al que ens passa, o sigui que és molt important. Uh, per una banda això, i per l'altra, el fet concret de la caiguda de les Torres Bessones és una metàfora del, del fet concret de la caiguda del matrimoni de la protagonista. La protagonista, la Jane, és una dona de 50 anys que creia tenir la vida resolta, un marit i dues filles que ja s'han fet grans. En el moment en què el seu marit decideix divorciar-se, la Jane necessita reconstruir-se a si mateixa, tota una metàfora que viatja en paral·lel amb l'atemptat de les Torres Bessones i que avançaran amb una estructura construïda a base d'imatges de l'11 de setembre. Tot és simbòlic, eh? en realitat, el, el, la primera part del llibre es diu Instantànies i ella recorda moments de recorda el que va passar en present de, o descriu el que passa a les Torres Bessones i a la vegada recorda el que va passar amb la finalització del seu matrimoni i com funcionava el seu matrimoni. Quan estàs en un procés de dol i intentes entendre-ho, l'únic que et venen són flaixos, imatges de coses que han passat, no?, moltes vegades. Llavors, la, era, era, un, era simbòlic Re relacionar el que li estava passant a la Jane amb els records que ella tenia, més les fotografies pròpiament de l'11 de setembre. A part que aquestes fotografies, totes són fotografies en què surten persones i també ajuda a, a posar el, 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 la, la dimensió humana al no? que va passar l'11 de setembre. La novel·la tot just acaba de ser publicada i durant les properes setmanes es presentarà a diverses llibreries de Catalunya. Una nova història a través d'aquesta lent que Busquet posa sobre vides quotidianes dins les grans històries de la vida universal.